fet algunes propostes sobre vida saludable. Llavors la classe ha donat com moltes idees per, sí, com les seves propostes. Llavors a mi personalment m'ha semblat molt interessant, ja que és una cosa que és molt important, ja que el futur està basat en sobretot molt el medi ambient. Jo, per exemple, he proposat l'augment dels espais verds de la ciutat, perquè, no sé, trobo que hi ha molt pocs i que la majoria estan asfaltats i tot això, i que i abans hi havia molts més llocs així. Estem treballant ara és l'agenda del 2030, on es marca el desenvolupament que cal fer fins al 2030. Configura una ruta d'actuacions que hem d'assolir per a obtenir un objectiu que és el desenvolupament mundial sostenible. Ara estem fent ciutats sostenibles i hem fet un treball de fixar-nos en coses que podríem millorar a Viladecans, com utilitzar més el transport públic, tenir més espais per a la gent gran, tenir més espais per als nens petits i tenir una ciutat més verda.